writers are representing a big family of all over the world. So I found here the Catalan Pen Friends representing Catalan writers, but at the same time they are representing us as the members of the big family. So I just want to congratulate their 95th year and I wish hundreds of years together. Appreciate the emphasis that Pen puts into work in different languages. They are championing of the right of languages. And one of the highlights of my career it was actually being in Barcelona in 1996, I believe, when I came to sign, when I took part of the signatories to the in support of the Universal Declaration of Linguistic Rights. Catalá and Barcelona are still very important to ICON, and I want to congratulate you so much with your 95th anniversary this year. Good luck with the future. I would like to say thanks to Pen Catalá for a wonderful work that he has done with the writers like me. I think this is a wonderful forum to enrich the literature of the world with the voices that are unheard and that are silenced, but also with the wonderful different divergence and different cultures of the world. Pen Catalá is doing an amazing work to help different cultures and different individuals to come out of the
the darkness and let the world know that they are, they exist and they have a voice. I'd like to say congratulations to all the Catalan PEN members and the Catalan PEN for the celebrating of the 95th years. I know this was 95 years fighting for the freedom of expression, and PEN Catalan was the first PEN who has really supported us, not just in words but in practical things. I congratulate the Catalan PEN for the 95th anniversary. In the history of mankind, 95 years is not huge, but for a human's history, for a butterfly's history, for continuity in literature, continuity in courage, it's very important. Estoy muy contenta de felicitarlos a todos. Me da pena no poder estar con ustedes en este gran día. Realmente es un logro enorme llegar a los 95 años, especialmente con todo lo que han tenido que sufrir y la gran defensa de su lengua. Després d'aquesta entrada gairebé militar, parlarem de senyores gairebé militars. Aquesta història comença, la seva primera arrel és el 1917, la Catherine Amy Dawson Scott, una senyora que en el conflicte bèl·lic va saber organitzar les dones perquè suplissin els llocs que deixaven els homes en els camps de batalla a la indústria anglesa i que al mateix temps va començar a educar aquelles dones perquè sí que li agafar un fusell el poguessin agafar, va ser una mica la mare de la història que celebrem avui, aquests 95 anys del PEN Club català. La Catherine Amy Dawson Scott va començar a fer un grup de trobada a casa seva que en deia Tomorrow Club. I era un intent de fer lligar els joves autors amb els autors consagrats perquè no hi hagués un salt generacional entre uns i altres. L'any 21, després de l'armistici del 18, aquesta primera institució es transforma en una altra institució. Serà un acrònim de Poets, Essayists and Novelists PEN Club, i que es té un primer àpat fundacional el 8 d'octubre del 21. Això del 8 d'octubre m'ho sé de memòria, perquè jo també ho faig anys, el 8 d'octubre. No és que tingui una memòria així enciclopèdica, sinó que és una xifra que m'ha quedat, una data que m'ha quedat molt clara. Al cap de molt poc es comença a enviar cartes a associacions de literats del món per veure si hi ha una voluntat d'acostar-se a aquestes bases fundacionals d'aquest PEN Club, que té, a diferència del Tomorrow Club, uns altres preceptes. La guerra ha deixat
enormes conflictes d'identitat entre els guanyadors i els perdedors, hi ha una voluntat de reconciliació i sabem, com sempre hem sabut i sempre sabrem, que la cultura i especialment la literatura té una funció terapèutica a l'hora de poder cicatritzar ferides obertes en conflictes bèl·lics de qualsevol mena. El segon que s'hi apunta són els francesos i el tercer que s'hi apunta són els catalans. Un grup de gent realment fascinant, gent que val la pena que citem els seus noms perquè em sembla que com a país tampoc hem fet una memòria massa explícita d'aquests cognoms i el que hi ha al darrere, gent com el Josep Maria... N'hi ha tres de Josep Maries, el Josep Maria López Picó, que serà el seu primer president, el Josep Maria Milà Raurell, gran dramaturg, que serà el seu secretari, el Josep Maria Batista i Roca, un altre home realment singular de la nostra història, a part de ser el pare del moviment Escorta Català, també és un home que articula els primers moviments de defensa dels cossos electes, dels càrrecs electes al llarg de la Primera República. És un home que donarà segurament amb les seves reflexions com a antropòleg el canvi necessari que ha de fer el nacionalisme català per abandonar les corrents de certa filiació eugenèsica per començar a treballar la idea de que la identitat està molt vinculada a un concepte filosòfic i no a un concepte de llegat antropològic vinculat a la sang. Hi ha tres Josep Maries i dos Joans en aquest sopar fundacional. Un és el Joan Creixells, pobret, se'ns va morir amb 29 anys, deixant una obra que demostrava el seu enorme talent però no va tenir temps de poder-la desplegar. I un altre és una figura fugissera, que és el John Langdon Davis, un poeta anglès que estava per aquí de pas intentant fer una primera antologia de poesia catalana i que després la història se'ns l'ha emportat i no n'hem sabut gran cosa més. Sabíem de l'interès del Carles Riba i la seva dona, la Clementina Arderiu, de poder-hi ser, però la Mancomunitat els havia becat per fer cursos a Alemanya i en aquells moments, en aquest sopar fundacional, no hi van ser presents, malgrat que el pes de Clementina Arderiu i el seu marit, abans he dit la seva dona, vull dir el seu marit, Carles Riba, doncs van ser molt importants en el desplegament del PEN. Som a l'any 22, som al febrer del 22, som als anys 20. Catalunya realment ha començat una època en el que l'experiència d'autogovern vinculada a la Mancomunitat ha començat a donar unes certes eines d'autogovern. La Mancomunitat serà la institució que acceptarà la primera reforma ortogràfica del català i, per tant, això ja ho tindrem arreglat com a país. És l'època en què comencen a néixer els mitjans de comunicació, comencen a enviar corresponsals a Europa. És el moment en què la cultura catalana sap que necessita importar traduccions del que s'està fent contemporàniament al món i necessita exportar els seus autors traduïts a les llengües del món. Uns moments d'una efervescència extraordinària que aniran creixent fins segurament aquest gran parèntesi que serà la desfeta del 39. L'any 23, el president del PEN Club serà Pompeu Fabra i en allà es produirà, en aquest any, l'any 23, el primer congrés internacional, es produirà a París, 11 centres, amb totes les tensions de la Primera Guerra Mundial. Millar Raurell, secretari, Pompeu Fabra, president, hi assisteixen en representació del PEN Club català. I allà queda molt, molt dibuixada una eina clau d'evolució del que serà el PEN. Un organisme vinculat a les idees i a les llengües, no als governs. I si aquesta idea s'instaura, és sobretot gràcies a la força i la presència del PEN català, que no voldrà de cap manera ser assimilat per altres PENs que han nascut a la península Ibèrica i que puguin néixer com en naixerà posteriorment el basc o el gallec, amb fortunes i biografies molt diferents de la nostra. A la carta fundacional que va redactar el seu president, el John Galsworthy, un dramaturg britànic que en el seu moment va ser molt popular i que ara, malauradament, sovinteja molt poc als escenaris, diu una cosa, i aprofitaré per posar-me les ulleres, cosa que hauria fet només entrar, però me n'havia oblidat, diu que els membres d'aquest PEN es comprometen a oposar-se a qualsevol forma de supressió de la llibertat d'expressió al país o a la comunitat a què pertanyen, així com arreu del món, on s'avulla que sigui. Aquesta base fundacional tindrà molt ràpidament activitat local, perquè el 23 el
capità general de Barcelona, el senyor Primo de Rivera, decideix, amb el vistiplau del monarca de llavors, Alfons XIII, aixecar-se en les armes, provocar una dictadura, i al llarg d'aquesta dictadura començarà la progressiva suspensió de les institucions de representació de la cultura catalana al món, siguent el PEN català l'únic organisme que tindrà la capacitat, la fortalesa i la voluntat de representar l'autoria literària catalana en el context internacional. Serà també l'any 23, on una figura clau de la cultura catalana, com fou Àngel Guimerà, li quedaven molt pocs dies de vida, perquè moriria al cap de molt poc, va ser anomenat membre del comitè d'honor del PEN internacional, al costat de figures com Tomàs Jardí, William Butler Yeats, Maurice Maeterlinck, Maxim Gorky, Gerhard Hauptmann o Anatole France. Els catalans col·locàvem aquell que haguéssim volgut que fos un dels nostres premis Nobel, no ho vam aconseguir. Curiosament, un dels membres fundadors, el López Picó, que va ser el traductor de Tagore, va ser l'introductor d'una falsa notícia que ha perdurat en la cultura catalana fins als nostres dies. Perquè ell havia llegit a la premsa internacional que hi havia hagut un cert moviment de cancelleries per intentar que el Nobel que havien de donar el 1904 a Guimerà anés a Echegaray. Aquest rumor de cancelleries es va produir, però els efectes no eren aquests. Era la cancelleria britànica, no l'espanyola, que intentava maldar perquè el premi no anés a un literat de les colònies, sinó anés a un literat de la metròpoli. Guimerà no va ser candidat al Nobel fins al 1906, quan l'Acadèmia Sueca va autoritzar per primera vegada que l'Acadèmia de les Bones Lletres Catalanes pogués presentar candidats. I va ser candidat des del 6 fins a la seva mort, el 23, sistemàticament. Sembla que el 14, precisament, hi havia hagut una certa oportunitat de que li donessin el Nobel al costat ex aequo amb Pérez Galdós, però l'Acadèmia Sueca finalment va decidir, en protesta per el conflicte bèl·lic, no atorgar l'any 14 el Premi Nobel de Literatura. Entre el 23 i el 26 es produeixen nombroses protestes dels intel·lectuals catalans en el context europeu per denunciar la situació que la cultura i la llengua està vivint al llarg de l'evolució de la dictadura de Primo de Rivera. Una d'aquestes protestes porta a un literat importantíssim en els seus moments com és Chesterton, l'autor del Pare Brown, a Espanya i passa un mes a Barcelona. D'aquest mes a Barcelona publicarà després el diari The Observer una sèrie d'articles Mr. Chesterton on Spain, on analitzarà i donarà veu al lloc que s'està fent la cultura espanyola contra la cultura. La cultura catalana, no ho voldria dir així, ho he dit malament, disculpeu-me, tot allò que s'està fent des del govern de Primo de Rivera contra la literatura i la cultura catalana. Us proposo que escoltem un moment el Toni Guillemat, que ens llegirà un fragment de l'article de la publicitat que Josep Maria de Sagarra publica l'any 26 a l'entorn de la visita de Mr. Chesterton a Barcelona. Chesterton en la taula entre Nicolau d'Olber i en Josep Maria Junoy. A l'altre costat d'en Nicolau d'Olber hi ha la senyora Chesterton. Jo estic a una distància que em permet d'observar sense impertinència, però sense perdre cap detall. Quan en Nicolau d'Olber li ha ofert el sopar d'una manera càlida i elegant, Chesterton resta en un correcte endormiscament. Qui sap quina mena de veles exòtiques llisquen per l'aigua blava dels seus ulls. Després ha parlat Chesterton. En aixecar-se el tòrax i el ventre s'han fet al·lucinants. Ens ha semblat que ens venia damunt de les tovalles la proa d'un gran vaixell. Chesterton ha dit coses amables que es diuen els brindis dels banquets. Però entre aquestes coses amables ha dit algunes paraules que només diuen els àngels i els inspirats de debò. Parla amb un cert embarbussament, com d'un home que ha begut massa i arrossega les síl·labes. Les coses més belles i més fines les pronuncia com si se'n donés vergonya, sense gens de pompa i amb una certa pena. Només ha somrigut dos cops, quan la seva incisiva espiritualitat punxava com un espasí. Ha acabat el seu discurs sense fer ni una ombra de pinyol,
com si fos un bou que li haguessin donat un cop de massa al clatell. Aquella enorme muntanya de carn ha caigut aplomada a la cadira. Gràcies, Toni. Situem-nos ara a l'any 33. Som amb la República proclamada, al Congrés de Dubrovnik, on assistirà el poeta Josep Vicenç Foix. En allà, Foix farà una descripció de l'entorn intel·lectual de l'Europa del 33, que ara sentirem llegit pel Manel Barceló, i serà el lloc on es formalitzarà per primera vegada la voluntat de la candidatura de que Barcelona aculli un dels seus congressos, el Congrés de l'any 35. Et sembla, Manel, que sentim què ens diu Foix? I tant. Un congrés del Pen Club, amb més de 300 inscrits, una contrada interessant, Iugoslàvia, una ciutat amb totes les garanties d'una històrica vila lliure, Dubrovnik. Delegats africans, anglesos, yidis, txecoslovacs, suïssos, romanesos, polonesos, palestins, noruecs, letons, italians, hongaresos, holandesos, grecs, francesos, finesos, americans, estonis, escocesos, búlgars, belgues, austríacs, argentins, alemanys, demòcrates i nazis i catalans. Una atmosfera espessa. Les dues delegacions alemanyes, l'oficial que presideix el doctor Hans-Martin Elster, en tensió amb la democràtica que presideix un exiliat il·lustre, el poeta Ernst Toller. Hi ha expectació. Hom ho sol·licita el parer. Basta, però, escoltar les veus múltiples i polícromes de la bigarrata plec per comprendre que els defensors de la primacia de l'espiritual són en oberta majoria. La delegació nazi amaga el cap sota l'ala i la creu gamada es nega als esculls mortals, eternament moribunds, al peu de la torre de Menshevich. El 35, Barcelona acollirà el 13è Congrés Internacional del PEN. L'any 34, però, el seu president, Pompeu Fabra, és empresonat pels fets d'octubre al Ciudad de Cádiz. El secretari de l'època, el senyor Batista i Roca, escriu diverses cartes a les autoritats internacionals lamentant-se que no pot garantir que l'any 35 Pompeu Fabra sigui un home lliure. I diu, esperem tots plegats que l'evolució d'aquests fets ens hagin permès recuperar la llibertat del nostre president i poder celebrar amb president el Congrés de Barcelona. Això serà així? 165 escriptors, 25 centres europeus i no europeus del PEN assistiran al 13è Congrés, que serà primer dels actes del PEN que es farà en terres catalanes, no serà l'últim. Si us sembla bé, us proposo que escoltem ara la Lluïsa Mallol, que ens llegirà un dels aperitius de Josep Maria de Sagarra, també, escrit el 30 de maig del 35 a l'entorn de l'atmosfera d'aquest PEN celebrat a Barcelona. PEN Club. He tingut el gust d'assistir a les sessions del Congrés dels PEN Clubs celebrat la setmana passada al Casal del Metge. Mai no havia pres part en aquesta mena de reunions i he de confessar que els escriptors som, de totes les persones que es reuneixen en congressos o festivitats per l'estil, les més desguitarrades, les més plenes de vaguetat, de fum i d'incoherència que existeixen. Els debats del nostre congrés es produïen damunt d'uns temes acordeònics, d'aquells que es poden arronsar i estirar fins a l'infinit i sobre els quals és difícil de concretar res i d'arribar a acords positius. Un dels temes que vàrem tractar amb més passió i amb més entusiasme fou el referent a la llibertat de l'escriptor davant de la situació política d'un país. Es parlà dels països de règim dictatorial i de la vida cohibida i asfixiant que en aquests països menen les plomes dels escriptors controlats, perseguits i marcats per la policia i pels governants. Es tractà d'enviar un manifest del PEN Club als governs opressors i dictatorials.
Naturalment que els governs es riuen i es riuran i s'han rigut sempre dels manifestos dels intel·lectuals. Aquesta qüestió és bellíssima al món i per part dels pobres escriptors no crec jo que tingui resolució ni pedaç de cap mena. Sòcrates va plantejar la qüestió a Atenes i se'n va fer la cicuta. Tota la història d'Europa està plena d'escriptors empresonats, exiliats, penjats, cremats i esquarterats, perquè en certs moments, llurs escrits, no han acabat de fer el pes als poders constituïts. Avui dia a Itàlia, encara que Marinetti en el nostre congrés volgués pintar-nos la cigonya, a Alemanya, a Rússia, a Iugoslàvia, hem pogut veure una corrua de casos concrets que demostren fins a quin punt arriba la feblesa dels pen clubs i de totes les societats similars que vulguin defensar la llibertat i els drets de l'escriptor. Jo, que sóc liberal, em penso ésser un d'aquella mitja dotzena de liberals que resten, no cal que digui que sóc partidari acèrrim de la llibertat de l'escriptor. Però no ens fem il·lusions, tal com les coses es presenten al món, ni siguem tan càndids de creure que un home de lletres, pel sol fet de produir literatura, se li hagi de considerar una pell diferent de la dels altres mortals. Si una situació, si un règim estan en perill o creuen necessària una duana rigorosíssima que afecti les persones, els fets i les idees, per injust que sigui el procediment de la situació o del règim, si té una força i una policia a la mà, no estalviarà cap escriptor, per molt bé que escrigui i per molt meravelloses que siguin les seves obres. Naturalment que això és injust, des del nostre punt de vista liberal, però no es pot negar que és humà, que és biològic, i ells us diran que és polític. Nosaltres, els escriptors catalans, com els d'arreu del món, hem passat temporades en les quals s'ha confós la simple literatura amb la política, en el criteri dels censors governants. I en aquest sentit, n'hem passat de totes. No hem arribat, naturalment, al fet que els escriptors se'ns analitzi la sang i se'n expulsi per qüestions de caràcter ètnic. És possible que el dia que manin uns homes extremistes i estúpidament dogmàtics, tant si tiren cap a la dreta com cap a l'esquerra, ens passin coses per l'estil. Si és que un dia els nostres governants es dediquen a fer de mones d'imitació d'altres governants antropoides al·lucinats i furiosos que estan de moda en alguns llocs d'Europa. Desgraciadament, el liberalisme cada vegada va més coix i fa més ensopegades i aviat ja no s'encantarà gall ni gallina. És per això que em semblen puerils i inútils aquestes nobilíssimes aspiracions manifestades en el darrer congrés del PEN. I després del 35, ve el 36. Triat un text, que és una carta de Josep Carner des de l'ambaixada de la República a París, el president del PEN internacional, perquè m'ha semblat que donava un perfum únic a la reivindicació que Carner fa i que ens acosta a alguna cosa que habitualment no fem, que és el dia a dia de les persones, la seva quotidianitat dins els conflictes bèl·lics o dins els àmbits de l'exili. Literatura com la de l'Artur Blader, quan analitza l'exili a Toulouse de Pompeu Fabra o de Rafael Moragues o de Francesc Pujols o els textos de Gasc sobre el seu propi exili a París als 40, o aquella meravella d'escoiximent personal i humà que és el dolor de la Marguerite Duras, són alguns dels rastres que ens acosten a aquesta dimensió humana dels grans conflictes bèl·lics. Sentim, Manel, si et sembla, la carta de Josep Carner. París, 20 de juny de 1938. Senyor Mr. Hammond Oud, secretari del Pen Club. Com a membre del Pen Club de Barcelona, el senyor Pompeu Fabra, president d'aquest organisme, m'ha encarregat que li pregui de tenir l'amabilitat d'inscriure a l'ordre del dia del proper congrés del Pen Club Internacional, que ha de tenir lloc a Praga, la qüestió de l'ajuda per als escriptors catalans. Juntament amb aquesta petició,
Em permeto comunicar-li alguns detalls sobre les circumstàncies que la motiven. La guerra actual imposa als escriptors catalans unes dificultats materials particularment severes. El paper escasseja enormement, i en especial el paper apte per a la impressió. Les impremtes de resultes de la manca de mà d'obra i de les circumstàncies actuals amb prou feines aconsegueixen dur a terme els encàrrecs. A tots aquests factors d'ordre, per dir-ho així, professional, s'hi afegeixen les dificultats d'ordre general que fan patir tota la població. L'escassetat de tota mena d'articles de primera necessitat i la situació econòmica d'un país en guerra. No tinc cap dubte que, ateses les circumstàncies excessivament penoses i difícils en què han de treballar els escriptors catalans, tindrà l'amabilitat d'accedir a la petició que tinc l'honor de fer-li arribar. I estic convençut que la discussió d'aquesta qüestió al Congrés de Praga permetrà adoptar algunes mesures de solidaritat adequades per tal d'atenuar les inclemències de la situació actual per als escriptors catalans. Aprofito la benentesa per reiterar-li, senyor secretari, l'expressió de la meva consideració més distingida. El ministre conseller de l'Ambaixada, Josep Carner. A partir del 39, la desfeta fa molt difícil l'articulació dels àmbits de relació del PEN català. Hi ha una carta esplèndida de l'any 45 en el Congrés de Londres de Batista i Roca, on explica la situació acabada la desfeta de la Segona Guerra Mundial, del que ha passat i està passant i s'està consolidant a Catalunya, perquè molts intel·lectuals esperaven que a partir de l'armistici del 45 la situació interna canviaria. Això no va ser així. I hi ha una carta que va aconseguir que un autor tan important en el seu moment com E.M. Foster, l'autor de Maurice, Habitació en vistes, Passatge a la Índia, Howard's End, decidís precisament, degut a la carta del PEN català, no autoritzar la traducció al castellà de les seves obres en protesta a la dictadura del general Franco. Un gest que em sembla que l'honora i que almenys jo, que el desconeixia, al llegir-lo em va semblar un gest realment emblemàtic. Estem en els anys de la resistència i ara hem triat un text que salta una mica en el temps, però per demostrar-vos que tota aquesta mena de complexa arquitectura de salvar urnes i vots que hem viscut a l'entorn de l'1 d'octubre té un gran precedent, un precedent que el sentirem ara, que és la carta de Josep Palau i Fabra, que ens la llegirà la Carme Sansa, que és la reunió que es va fer en unes circumstàncies curioses, que jo no desvetllo per no xafar-li la guitarra a la Carme, per retrobar els mecanismes operatius del PEN català. Molt bé. Al·locució pronunciada a Hamburg el 17 de maig de 1977 pel president del Centre Català, el senyor Josep Palau i Fabra, durant la conferència del PEN internacional. Senyor president, senyores, senyors, tinc l'alegria i l'honor de dur-los avui una salutació en nom del Centre Català del PEN Club. Certament, des del 1939, no han mancat delegats o enviats especials que els han parlat en nom del Centre Català, però tenien un to més aviat de queixa, tant si era per exposar-los la nostra penosa situació com per demanar-los suport en relació a algun problema o algun escriptor. I això perquè el Centre Català no ha deixat de tenir mai, enmig de les nostres vicissituds i de les vicissituds del PEN internacional, una valerosa fe en el parer, en les gestions i en el projecte mateix del PEN, del qual tampoc ignorem les dificultats que ha de suportar i superar. Avui, per primer cop, després de 37 anys, venim aquí amb la cara descoberta, és a dir, amb normalitat o gairebé, tal com sempre hem desitjat, tal com desitgem per a tots els centres PEN del món. Durant aquests anys massa llargs, el Centre Català del PEN ha passat per una primera etapa
en la qual els nostres contactes amb vostès s'han establert gairebé exclusivament a través dels nostres escriptors a l'exili. Una segona etapa en què el relleu estava garantit, en gran mesura, pels escriptors provenents de la clandestinitat. I finalment, una tercera etapa, ben recent, durant la qual hem estat pràcticament absents. Aquesta absència no s'ha d'interpretar com una deserció, com una manca d'interès, sinó més aviat com el signe mateix del renovament. Des del 1973, en efecte, encara que el règim polític de l'Estat espanyol continués inalterat, es movien massa coses a l'interior de la nostra societat i l'empenta de les noves generacions era massa manifesta perquè el conjunt d'aquestes forces no fes trontollar els quadres d'aquesta societat abans de tenir una repercussió sobre les dinàmiques del poder. L'any 1973, precisament, vam organitzar una assemblea itinerant del Centre Català del PEN que es va dur a terme sense el més mínim incident. Sota l'aparença d'una excursió a un centenar de quilòmetres de Barcelona, vam llogar un autocar de 40 places, evidentment amb un conductor de confiança, i va ser durant els trajectes d'anada i de tornada que vam discutir els nostres estatuts i que vam procedir democràticament a l'elecció del nou comitè director. Durant el dinar, que va tenir lloc en un restaurant molt conegut, tothom va parlar d'altres coses, de la pluja i del bon temps, o de futbol. Així, cada vegada que ens apropàvem a un poble, interrompíem la discussió i aturàvem els micròfons per tal de no alertar la policia local. Des de fa uns 6 mesos, el Centre Català del PEN ha engegat, finalment, una nova etapa, ja del tot pública, que és la de la normalització amb l'esperança de no presentar-nos més com animals perseguits, sinó com escriptors que volen contribuir a la distensió i fins i tot a l'entesa d'un món encara massa trasbalsat. No voldria entretenir-los massa amb els nostres petits assumptes, però tampoc voldria acabar la meva intervenció amb una anècdota, per molt divertida que sigui. Només em permetré remarcar-los que la literatura catalana durant aquesta quarantena, perquè es tracta ben bé d'una quarantena, ha hagut de refer, a una escala molt més àmplia, l'experiència i l'evolució que un segle i mig abans havia assolit. Amb això vull dir que la nostra literatura ha tornat a començar, en bona mesura, de nou el bressol, és a dir, a través de la poesia, tal com succeeix, em penso, amb tots els pobles que neixen o reneixen. Però en aquest llarg període han tingut lloc nous fenòmens que han acabat per ampliar les realitats sociològiques de la nostra literatura i la nostra cultura, fins i tot més enllà de les seves anteriors fronteres. Aquests fenòmens són el miracle mallorquí, és a dir, l'aparició d'una autèntica plèiada d'escriptors de les illes, sobretot de Mallorca. La incorporació de la dona tant a la creació com els engranatges del nostre moviment intel·lectual. I, finalment, l'embranzida de les noves generacions. Molt més recentment, l'aportació de València resulta cada vegada més decidida i decisiva. Malgrat els 7 anys de prohibició total, malgrat els 30 anys de traves, la nostra literatura, que actualment arriba als 500 llibres anuals, s'ha convertit en una petita gran literatura que reclama el seu lloc entre les literatures minoritàries d'Europa, amb unes característiques pròpies que ja han atret algunes mirades. Fill, en bona part, del romanticisme, el renaixement de la literatura catalana ha viscut en els nostres dies una prova decisiva que l'ha dut de l'edat ingrata a l'edat adulta, de l'adolescència a la majoria d'edat. Qualsevol poeta, qualsevol escriptor sap el preu
de vegades enorme, amb què ha hagut de pagar les seves paraules, les seves obres, les seves creacions. Nosaltres, aquesta experiència l'hem viscut tant en el pla col·lectiu com l'individual. És amb aquestes credencials que ens presentem avui entre vostès. Els nostres avantpassats de fa un segle i mig no van encendre pas una flama efímera, sinó ben al contrari, una que havia de dur-nos a redescobrir la nostra pròpia identitat. Tant de bo la nostra experiència dolorosa pugui aportar una mica de llum, per feble que sigui, a la gran comunitat d'escriptors que constitueixen el PEN. Gràcies, Josep Palau i Fabra. Això ho escrivia l'any 77. L'any 78, Barcelona acollia una de les conferències internacionals a la Fundació Miró. L'any 79 era nomenada presidenta Maria Aurèlia Capmany i comença un període que podríem començar a anomenar de normalitat institucional. Una normalitat que té un petit ensurt la nit del 23 de febrer de l'any 81. Hi ha un text de l'Àlex Broch, que ara ens llegirà el Toni Guillemat, que ens explica com l'Àlex i la Maria Aurèlia Capmany, que estaven precisament en una de les reunions del PEN internacional a Copenhagen, van rebre la notícia del cop d'estat. A quarts d'11 de la nit, rebo la trucada de la meva dona donant-me la notícia del cop d'estat. Sospito que, com tothom, vaig viure un moment de desconcert augmentat pel fet que no podia contrastar la notícia. Un cop d'estat, vols dir? Amb cap element extern que identifiqués un canvi de situació, un daltabaix tan gran com el que acabava de saber. No truco per telèfon, sinó que surto al passadís i em planto davant la porta de l'habitació de la Maria Aurèlia. M'obre i, astorada, rep la notícia amb la mateixa sorpresa i incredibilitat que la vaig saber jo. Ens posàrem en contacte amb els organitzadors de la conferència i començàrem a telefonar a tots els diaris de la ciutat per si corroboraven la notícia i quina era la situació real. Tot era confusió i no tothom tenia coneixement del que passava. A poc, però, els esdeveniments s'anaven confirmant i començàrem a rebre les primeres dades. A sala al Parlament, els diputats segrestats, el nom del tinent coronel Tejero, els tancs del general Milans del Bosch pels carrers de la ciutat de València, música militar a les ràdios... Què calia fer? Ens interrogàvem amb la mirada. La Maria Aurèlia demanava el quart whisky perquè havia perdut els altres tres. El PEN posava tots els seus mitjans de relació i comunicació a la nostra disposició i nosaltres, des de la llunyania, ens tornàvem a preguntar què calia fer. L'any 92, la Barcelona Olímpica acollirà un dels altres congressos a la ciutat de Barcelona, serà el 57 Congrés Internacional del PEN Club, 400 escriptors, i allà comença a arrencar una de les noves línies importants de treball que el PEN Internacional anirà desenvolupant de cara al futur, que és la defensa dels drets lingüístics. Farem un salt, perquè si no el temps que tenim se'ns esgotarà i vosaltres us avorrireu. I ens anirem a la carta de comiat d'una persona que tenim entre nosaltres, que l'escriu l'any 2010, la seva presidenta Dolors Oller, en un dels butlletins del PEN, escriu una carta de comiat que em sembla que il·lustra d'una forma esplèndida la pulsió diària del que va ser la institució a la primera dècada del segle XXI. Em sembla que ens llegeix la Carme Callol. Benvolguts associats i associades, aprofito l'edició d'aquest butlletí informatiu per saludar-vos cordialment i per agrair-vos en nom de tota la Junta actual i en el meu propi el vostre suport i la vostra col·laboració. Sabeu i sabem que sense l'un i l'altre la persistència del PEN català en la seva tasca tindria tot un altre sentit i seria encara més difícil. I ara, tot i que vosaltres ja ho sabeu de sobres, vull també aprofitar que aquesta és l'última vegada que em dirigeixo a vosaltres com a presidenta per fer una afirmació testimonial com a membre del PEN català.
Crec que la nostra no és solament una associació d'escriptors més, sinó que també representa la continuïtat d'una fe i d'una dedicació modernes a la dignitat de la nostra llengua i a la nostra literatura. Una llengua i una literatura fundacional dins la gran tradició europea i que des de l'alta edat mitjana ha estat present en el concert de les identitats i de la memòria col·lectiva de la nostra civilització occidental. Sabem que els nostres pares, fundadors moderns, van haver de treballar molt i en diferents fronts, i també de maneres diverses en la recerca de les estratègies que fessin possible la presència i el desenvolupament vital de la nostra llengua natural del nostre país. I van aconseguir deixar-nos un instrument i un patrimoni que es nodreix d'una llarga tradició i que, recolzat en documents de disciplina vària, palesa una altra qualitat en el pensament jurídic, econòmic, social, polític i poètic. Ara també passem temps convulsos i segurament ens esperen circumstàncies en les quals se'ns farà difícil escrostonar murs invisibles en una contrada hostil. Per això crec que la vigilància i les accions que el PEN haurà de portar a terme necessiten amb urgència la vostra col·laboració i complicitat. I entre tots hem de trobar la manera de fer-ho en aquests temps d'agressions dissimulades sota lleis de mercat o amb lleis d'estricta cooficialitat lingüística que, com que no poden ser modulades a favor de l'obligatorietat del català als diversos nivells de la docència i de l'administració, contenen una càrrega de genocidi cultural, lingüístic i literari de gran tonatge sota l'aparença d'una raó democràtica. Aquesta és una situació hostil, ideològica però també conjuntural. Coincideix amb un afebliment del pensament i de l'acció política i en una pèrdua de fibra moral i d'educació formal i bàsica. De fet, no sé si és perquè els nostres gestors culturals desconeixen o no respecten els valors dels individus que no estan enquadrats en cap de les moltes nòmines oficials i o partidistes, o si és per deixadesa, o si és simplement per mala gestió i incompetència. Però el cert és que cada vegada resulta més costós el procés d'aconseguir que es facin efectius els ajuts mínims que l'administració dedica a les seves obligades col·laboracions amb la societat civil. De manera que entre els protocols complicats innecessàriament i els silencis administratius, la manca de recursos ha d'acabar paralitzant qualsevol iniciativa d'aquesta societat civil, a la qual es mira més com un competidor suspecte que no com allò que realment és. Una col·laboració, en el cas del PEN català, totalment desinteressada i fruit només de l'imperatiu de justícia i de civilització. Uns ajuts mínims que la institució de les lletres catalanes i o la Conselleria de Cultura té el compromís moral i polític de distribuir entre els actors de la societat civil en justa compensació el tribut econòmic que els dona la ciutadania. Però últimament, el manteniment dels objectius de la nostra associació són cada vegada més complicats de dur a terme per manca de suport. Per sort i fins ara, la complicitat d'algunes entitats i de persones excepcionals, tant en el camp polític com el de l'administració o del privat, han propiciat audiències felices que han fet possible la realització d'algun projecte PEN durant un determinat període. I és que, com també sabeu tots i totes, el PEN català és extremadament pobre, tot i que internacionalment és un dels centres PEN més actius entre els aproximadament 180 centres que hi ha a tot el món. De manera que la representació catalana als fòrums internacionals, a través de les tasques dels diversos comitès del PEN, és una representació altament valorada i sol·licitada. La prova és el Premi Xarassat, que ha rebut des de la Unió Europea per la seva participació i gestió en el programa de la xarxa ICORN. I també el fet que el nostre director del Comitè pels Drets Lingüístics, Josep Maria Terri Cabres, hagi estat elegit pel PEN Internacional per a fer-se càrrec de la presidència del Comitè Internacional dels Drets Lingüístics, la qual cosa també comporta que Barcelona sigui en aquests moments la seu visible del dit Comitè Internacional.
La col·laboració del PEN català és també valorada i sol·licitada per diverses empreses d'activitat cultural i literària del nostre país. En canvi, em sap greu. Em sap greu haver de dir que no hem trobat ni la mateixa disposició ni gaires mostres de complicitat en les associacions germanes del nostre país. Sento una lleu sensació de tristesa quan penso en les diverses ocasions de col·laboració perdudes i no puc sinó sentir estranyesa davant d'incomprensibles actituds d'animadversió fetes efectives en estratègies de rivalitat totalment indignes d'un gremi de gent humanista i de lletres. En un altre ordre de coses, però finalment semblant, també em fa tristesa constatar la prevenció i els prejudicis, les estratègies inconfessables d'emmascarament i d'ocultació, d'apropiació i al mateix temps de negació que s'han produït per part dels nostres gestors culturals oficials més propers. Actituds que han fet impossible la realització de molts projectes necessaris per a la vida de l'escriptura del nostre país. Projectes que el PEN havia concebut i iniciat i que s'han perdut per la meitat del camí. Per tot això, us deia en començar aquesta carta de salutació i també de comiat com a presidenta, que en aquest moment la nostra solidaritat de socis i sòcies ens és un ajut sempre present i necessari. I també vull deixar constància que la gestió del PEN català està quallada d'esforços inacabables, de gestions insistents i moltes vegades infructuoses. Però l'orgull consisteix en què creiem que les nostres idees i els nostres projectes tenen sentit i tenen entitat, tenen projecció i tenen finalitats. Projecció i finalitats que responen a una política cultural fidel, valenta i amb mires de futurs, per la qual val la pena treballar encara. I sobretot ara, que segurament haurem d'encarar amb decisió aquells murs dels quals parlava el poeta Josep Vicenç Foix. Perquè qui si no? Aquells i aquelles que creiem en la dignitat de la nostra llengua i de la nostra cultura gosarà escrostonar murs invisibles en una contrada hostil. Us saluda cordialment Dolors Oller. Barcelona, juny del 2010. Si el 2010 la Dolors ja veia que les administracions creien que estaven prou consolidades perquè no calgués un organisme com el PEN Club, 8 anys després veiem com és tan necessària la presència del PEN Club degut a l'afabliment actual de les nostres administracions. M'agradaria ara que sentíssim a la Lluïsa Mallol amb una carta que la Maria Barbal va escriure el 11 d'abril del 2011, el diari Ara, i que dona fe d'una de les activitats més importants que en aquesta època estava desenvolupant el PEN. S'acaba de celebrar a Brussel·les un festival literari que s'anomena Passaporta i que pretén mobilitzar tota la ciutat, centre de reunió dels polítics europeus, al voltant de la paraula escrita. A més, el festival es produeix alhora que la reunió dels comitès d'escriptors empresonats del PEN, de la xarxa de ciutats refugi i Corn, de l'associació Literature Across Frontiers i de la xarxa de residències per escriptors Halma. Es pot dir que tots els organismes esmentats treballen en aspectes diferents però en la mateixa direcció, que és la d'establir contacte, acollir i oferir suport als escriptors represaliats i a les seves famílies per la falta de llibertat als seus països. Al desembre, en el primer article que publicava en aquest diari, parlava de Sihem Ben Sedrine, escriptora tunisiana acollida a Barcelona pel PEN català, que des de llavors ha tingut una presència important en els mitjans pel protagonisme del seu país en l'anomenada rebel·lió del món àrab. El festival omple Brussel·les d'actes literaris de diferent format i de variats interessos. El diumenge 27 de març, les cites s'iniciaven a les 10 del matí i no acabaven fins a les 8 del vespre.
Des de lectures dels textos especialment escrits pel tema que els organitzadors han proposat aquest any, que era On the Move, el viatge, el trasllat en totes les seves perspectives, fins a entrevistes exclusives a autors de renom, com és el cas de l'última convocatòria de la tarda amb l'escriptor turc Orhan Pamuk. Però l'acte estrella tingué lloc el primer dia del festival, el 25 de març. Damunt de l'escenari del teatre KBS, 16 cartes del total de 22 a Europa van ser llegides pels seus autors en les llengües originals. A la pantalla del fons hi apareixia la traducció de cada paràgraf en flamenc, francès i anglès. S'alternaven els escrits sencers amb els fragments de diferents cartes, amb música en viu i alguns números de circ. Continguts a part, la igualació de les llengües donava força i sentit a l'acte. Bastants escriptors que participaven al festival estan refugiats en ciutats europees, com Estavanger, Noruega, Frankfurt, Alemanya i Barcelona, pertanyents a la xarxa ICORN. De cartes n'hi va haver d'iròniques, de tendres, de 100% poètiques, que provocaren riures, aplaudiments i silencis entre el públic. Les que em van semblar més colpidores són les dels escriptors originaris d'Àfrica i d'Àsia. Les cartes seran publicades en un llibre i l'idioma original de cadascuna anirà acompanyat de les traduccions als tres idiomes abans esmentats. Durant les sessions vinculades al Centre Spen, em va commoure escoltar testimonis com el d'un escriptor del Congo, exiliat a París per motiu del terror que ha viscut i perquè avui es manté la censura més estricta sobre què passa al seu país. De la Xina, una portaveu relatava aquest tipus de resistència envejable que contrasta amb els mètodes occidentals en llibertat per protestar públicament, com són les convocatòries pacífiques a través d'internet per alçar en protesta 60 ciutats els diumenges a la mateixa hora davant d'un determinat establiment sense soroll, tan sols en passejada mostrant fotos de desapareguts i maltractats. Un escriptor rus va parlar del clima de crim i de corrupció de tipus mafiós que domina el seu país i d'una repressió més subtil de cara als escriptors. Una autora tunisiana, plena d'entusiasme, relatava la presència de llibres fins ara prohibits als aparadors de les llibreries de la Nova Tunísia, on el PEN ja ha estat reconegut. El nostre PEN català, fundat el 1922 i, per tant, un dels més antics, per la seva presència compromesa en les contribucions generals, de reflexió i de col·laboració amb els conflictes mundials que tapen les paraules de qui les escrius, d'aquells que informen, expressen opinions o creen, em fa sentir l'orgull de formar-ne part. Aquesta presència catalana entre les altres llengües del món ens dona més força que qualsevol intent de defensar-nos aquí, davant de la indiferència o la pressió d'un estat que ens ignora. Allí som un entre els altres i no hem de baixar el clatell perquè ens hi han comptat com un més, de ple dret. En aquesta època de vaques espremudes, s'hauria de tenir molt en compte aquest paper compromès i reivindicatiu del PEN català en les prioritats del poder cultural. Som presents al món de les llengües, no necessàriament el dels estats, de totes les que tenen veu per parlar del que veuen o pensen, de les que no en menystenen cap altra i que no s'avergonyeixen de la seva. I tots els catalans, els que estem inscrits en aquesta gran comunitat d'escriptura amb els altres països, crec que hem de contribuir d'una manera decidida i directa en l'ajut als que ara pateixen aquella dessagnant falta de llibertat que un temps vam patir nosaltres, les seqüeles de la qual encara duren. Si volem trobar el sentit dels mots, hem d'escriure a cada persona, però en acord universal,
la carta de la generositat. El maig de 2011, la ciutat de Girona acollia 30 centres PEN del món i amb el president del Comitè de Traduccions del PEN, senyor Josep Maria Terri Cabres, provocaven un manifest que clourà aquest acte, el conegut com el Decàleg de Girona, 10 mesures que sentirem ara abans de cloure l'acte. 1. La diversitat lingüística és un patrimoni de la humanitat que ha de ser valorat i protegit. 2. El respecte per totes les llengües i cultures és fonamental en el procés de construcció i manteniment del diàleg i de la pau en el món. 3. Cada persona aprèn a parlar en el si d'una comunitat que li dona la vida, la llengua, la cultura i la identitat. 4. Les diverses llengües i els diversos parlars no són només mitjans de comunicació. També són el medi en què els humans creixen i les cultures es construeixen. 5. Tota comunitat lingüística té dret que la seva llengua sigui utilitzada com a oficial en el seu territori. 6. L'ensenyament escolar ha de contribuir a prestigiar la llengua parlada per la comunitat lingüística del territori. 7. El coneixement generalitzat de diverses llengües per part dels ciutadans és un objectiu desitjable perquè afavoreix l'empatia i l'obertura intel·lectual alhora que contribueix a un coneixement més profund de la llengua pròpia. 8. La traducció de textos, particularment dels grans textos de les diverses cultures, representa un element molt important en el necessari procés de més coneixement i respecte entre els humans. 9. Els mitjans de comunicació són altaveus privilegiats a l'hora de fer efectiva la diversitat lingüística i de prestigiar-la amb competència i rigor. 10 i últim. El dret a l'ús i protecció de la pròpia llengua ha de ser reconegut per les Nacions Unides com un dels drets humans fonamentals. Prego ara a l'amic Carles Torner que pugi a l'escenari, director executiu del PEN Internacional, per adreçar-nos unes paraules. Gràcies, Xavier. Autoritats, Madame Franca Tiberto, vice-présidente de PEN Internacional, collègue et ami des délégations de PEN International qui est venu à Barcelone, amics, amigues, situem-nos per un moment a la ciutat de Dubrovnik el maig del 33. Fa 4 mesos, a Berlín i altres ciutats alemanyes, els nazis han encès pires de llibres i molts escriptors jueus o d'esquerres han marxat a l'exili per evitar el camp de concentració. Entre ells, el gran dramaturg i escriptor Ernst Toller, fugitiu a Londres, que ha vingut a Dubrovnik per adreçar-se als escriptors reunits a l'11è Congrés Internacional del PEN. La seva intervenció marcarà la història de la nostra organització. Després de sentir-lo, els delegats van aprovar una moció que va fer que la delegació alemanya abandonés el Congrés i, de fet, fos expulsada del PEN Internacional, al mateix temps que s'instal·lava a Oxford Street, a Londres, el Centre PEN d'Escriptors Alemanys a l'exili. Josep Vicenç Foix havia viatjat amb la seva dona, Victòria Gili, a Dubrovnik i va votar per l'expulsió dels nazis en nom dels escriptors catalans. Va ser una sessió del Congrés plena d'interrupcions i de crits. Els alemanys van demanar que repetís la votació i H.G. Wells, que era el president internacional, demanar que es votés nominalment. Cada delegat anunciava en veu alta el seu vot. Quan va ser el torn del PEN català,
Foix, que devia estar força nerviós, es va posar dret i va dir: «La Catalogne et sa femme, toujours d'accord». Toujours d'acord en expulsar la delegació alemanya i amb ella els nazis. Foix va rebre una ovació. El mateix Foix ho va explicar en una entrevista a la publicitat. A partir d'aquell moment, els delegats del Congrés feien broma i s'adreçaven a la parella com «La Catalogne et sa femme». Més enllà de l'anècdota, el que ens interessa aquest vespre és que en el moment que el PEN Internacional es refundava com una organització antifeixista ja des de l'any 33 i com una organització radical en la seva defensa de la llibertat d'expressió, en aquell moment Foix va dir «La Catalogne». Els escriptors del PEN català hem dit «La Catalogne al món» molts anys, durant molts anys, aviat un segle. Ho van dir Pompeu Fabra i Millar Raurell al primer congrés del PEN l'any 23 i de llavors ençà ho hem dit a cada congrés. Ho van dir Carles Riba, Josep Carné i Batista i Roca durant els llarguíssims anys d'exili, fins que l'estimat Tirsner va negociar a Londres el retorn del PEN català en la clandestinitat dels últims anys del franquisme, en un moment que el president del PEN Internacional era Heinrich Böll, un president que no es cansava de dir que la literatura no necessita llibertat, perquè la literatura és llibertat. La literatura és llibertat. La presidenta del PEN Internacional, la mexicana Jennifer Clement, és ben conscient d'aquesta història nostra i li ha sabut molt greu no poder ser aquí aquest vespre perquè participa a les Nacions Unides a una gran conferència sobre la dona. M'ha demanat que us digués mi profunda gratitud por la aportación del PEN catalán a la historia del PEN internacional desde su fundación y muy especialmente por vuestra aportación en el presente, en la defensa de la dignidad de todas las lenguas y literaturas, de los escritores exiliados y de la consolidación de PEN como la voz de la literatura que clama en el desierto de los nuevos autoritarismos de hoy. Personalment, m'agrada molt aquest paper, el de transmetre agraïments. La millor part de la meva feina, de la feina de director de PEN Internacional, és rebre i transmetre la gratitud. Rebre i transmetre-la. Per exemple, l'abril de l'any passat, sa santedat, el Dalai Lama, em va agrair que el PEN Internacional aculli i promogui els escriptors tibetans en el seu llarg i duríssim exili des de l'any 1957. Vull, doncs, transmetre l'agraïment del Dalai Lama a Carme Arenas, presidenta del PEN català, que han enfortit i expandit un centre que en l'estela de la Declaració Universal de Drets Lingüístics i la Declaració de Girona, al llarg dels darrers 25 anys, ha acollit la diàspora dels escriptors tibetans a Barcelona, a Girona, a Palma i a Gandia. Un altre exemple. L'any passat, a Nova York, Esther Allen i Salman Rushdie, fundadors del World Voices Festival, van agrair-me les campanyes del PEN perquè els editors americans tradueixin més literatures estrangeres, entre elles la literatura catalana. I just abans de Nadal, ara fa uns mesos, el gran escriptor kenià en llengua kikuyu, Ngugi wa Thiong'o, que hem vist en les imatges, m'agraïa la nostra recerca i les nostres campanyes per promoure la publicació i la traducció de les literatures en llengües africanes. Vull, doncs, transmetre l'agraïment de tots ells a Simona Skrabec i Josep Maria Terricabres, que en nom del PEN català presideixen, han estat presidint el Comitè Internacional de Traduccions i Drets Lingüístics durant tants anys i amb tant d'encert. Aquest desembre, el president del Consell d'Europa, en una reunió a Estrasburg, m'agraïa el compromís actiu del PEN Internacional en defensa de la llibertat d'expressió esclafada a Turquia i els 10 casos que hem presentat davant del Tribunal Europeu de Drets Humans. I ahir mateix, a Noruega, Helge Lunde, el director de la xarxa de més de 60 ciutats refugi per escriptors exiliats, em demanà que agraïs de manera molt especial el treball de Rafaela Salierno des de la fundació de la xarxa ICORN. La Rafaela
els comitès d'escriptors empresonats del PEN català i les juntes, una rere l'altra, que han ofert la nostra hospitalitat a escriptors exiliats i han coordinat campanyes per escriptors perseguits a Turquia, la Xina, l'Egipte o el Camerun. Que, per cert, ahir mateix vam rebre amb molta alegria la notícia que ha estat alliberat a Guinea Equatorial en Ramon Essono Ebalé, un autor a la defensa del qual el PEN català ha treballat molt intensament durant els darrers mesos. A tots vull transmetre l'agraïment del PEN Internacional. Els discursos que circulen als mitjans de comunicació i a les xarxes socials tendeixen a subratllar l'encadenament de la violència, de l'enfrontament, del xoc, i no donen sovint prou espai a una altra cadena que també existeix, baula a baula, que és la cadena de la gratitud. La literatura és llibertat, deia Heinrich Böll. Amics, tenim assegudes de costat la Carme Arenas i la Dolors Oller, la presidenta actual i la presidenta anterior del PEN català. Elles representen la continuïtat del nostre centre i també la continuïtat de la presència de la literatura catalana a nivell internacional i, doncs, la continuïtat de la nostra llibertat en el món. Avui, que estem de celebració, voldria dir-vos, i molt especialment en un moment que els nostres màxims dirigents polítics i socials són a la presó o a l'exili, que hi ha una comunitat internacional indignada amb la injustícia que es fa actualment als catalans i solidària en el sofriment. Una comunitat d'escriptors d'arreu del món que no només ens reconeix com a catalans, sinó que ens agraeix que siguem el que som. En nom de tots, dels 150 centres del PEN, gràcies, PEN Català, gràcies, amics, per aquests 95 anys de fidelitat. Gràcies. Prego ara a la senyora Maria Àngels Torres, directora dels Serveis Territorials de Barcelona del Departament de Cultura, que ens adreci unes paraules. Gràcies. Presidenta del PEN Català, vicepresidenta, director, diputat, al Congrés, diputat al Parlament Europeu, director de Justícia Global i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Barcelona, conseller, director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i anfitrió, president del Conca, representant de la Diputació de Barcelona, escriptors i escriptores, a tots vosaltres, molt bona tarda. Bueno, ja quasi molt bon vespre. Gràcies, Carme, per la vostra invitació. És un plaer compartir amb vosaltres aquesta celebració tan excepcional, perquè 95, com s'han dit, ja són molts dies i molts anys. La Carme ha dit que sigui molt breu, i la veritat és que procuraré ser-ho. Els aniversaris, diu Maria Marval, en Pedra de Tartera, sovint procuren a qui el celebra un viatge en el temps. Avui sembla que aquest viatge en el temps i la seva memòria ens interpel·len força. Dels anys d'exili del PEN i la defensa de la llibertat d'expressió, ens enduem i fem nostra la perseverança de molts i de tot aquest bagatge la feina feta pels nostres escriptors i escriptores que van mantenir i han mantingut sempre el compromís amb la paraula i el país. D'aquí, bonament, es nodreix una institució com la de les lletres catalanes, de la que ens podem sentir tots orgullosos. Com també nosaltres ens sentim orgullosos de tenir-vos a prop. Quan us hem necessitat, hi heu estat sempre. Carme, t'agraeixo la facilitat en l'entesa, en la cordialitat i, sobretot, perquè ho hem fet mirant de cercar el que ens és comú, per reivindicar i posar de manifest la necessitat de llibertat i respecte a les idees, la dignitat
dels pobles i el compromís amb les persones. Sabeu que en tot moment ens hi trobareu sempre. En aquest sentit, i aprofitant la bonhomia del moment, s'escau felicitar el nou Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, un Quim Monzó que ens va sorprendre tots a Frankfurt com aquella una gallina xica, tica, mica, que m'acorta el ballarica. I s'escau recordar que el president d'Òmnium Cultural ha hagut de notificar el premi per carta i des de la presó. Hi ha un ferm compromís amb l'esperança de guanyar el futur, no dubteu. Segurament, en una altra ocasió, en un altre moment, hagués buscat una altra referència per cloure. Però he volgut recuperar un discurs que Salman Rushdie va fer pel Fòrum Barcelona 2004, en un acte organitzat pel mateix PEN. En el tram final del seu discurs diu: «Sempre em resisteixo a fer afirmacions sobre la funció de la literatura, perquè penso que una de les seves virtuts és que no té cap funció. Però si hi ha una cosa que es pot dir sincerament sobre la literatura és que és quan més gran és, més intenta obrir l'univers. S'acosta més agosaradament fins al límit del que és possible de conèixer, del que és possible de sentir, del que és possible de pensar i dir, i empeny tan fort com pot. Això és el que hem d'intentar fer. I és el que nosaltres, el PEN, pretenem defensar, perquè és això del que es tracta. Moltes gràcies i enhorabona». Moltes gràcies, Maria Àngels. Prego ara al senyor David Llistà, director de Justícia Global i Cooperació de l'Ajuntament de Barcelona, que ens adreci, sisplau, unes paraules. Bé. Bona nit. Presidenta del PEN català, Carme Arenas, i membres de la Junta, directiu executiu del PEN internacional, Carles Torner, no us veig, però deu estar per aquí, Xavier, Manel, Carme, Toni, Lluïsa, Carme, director i actors de la lectura dramatitzada, amics i amigues. És un plaer representar Barcelona aquest vespre en la celebració del 95 anys de la celebració del PEN Club. En nom de l'alcaldessa Ada Colau, del tinent d'alcaldia de Drets de la Ciutadania, Cultura, Participació i Transparència, Jaume Sens, i del comissionat de Cultura, Joan Subirats, felicitar-vos per aquest aniversari que us apropa a la noble categoria d'entitat centenària, però sobretot felicitar-vos per la feina que des de fa 95 anys esteu desenvolupant. Una feina incansable en favor de la llibertat d'expressió. Una feina incansable en favor dels drets lingüístics, feina incansable a favor del diàleg intercultural i una feina incansable a favor de la defensa del patrimoni literari català. Des del dinar fundacional al menjador del Ritz, aquell 19 d'abril de 1922, del que Josep Pla parla abastament al seu Homenots, fins a l'acte d'avui, a l'auditori del CCCB, 95 anys convertits en fars i garants dels drets i en actius difusors de cultura. Heu estat, sou i malauradament haureu de seguir sent far imprescindible en la lluita colossal contra els que volen una cultura domesticada i somorta, gent que no entén que allò que batega sobre el fet cultural és patrimoni de tots i no només d'uns quants. Una lluita colossal contra els que volen trepitjar drets sense entendre que allò que cal és defensar una sola humanitat convivint en pau. Una lluita colossal contra els que volen destruir patrimonis, siguin materials o simbòlics. Perquè la literatura, com la cultura, no coneix fronteres. La vostra, per tant, és una feina feta del compromís, des de la militància activa, des del convenciment sincer, des del respecte, des de la cultura. Barcelona vol agrair-vos aquesta feina i, sobretot, el programa de l'escriptor acollit, programa hereu de l'actual Ciutat Refugi. Explico una mica més d'això del programa d'escriptor acollit, que hi ha anat sortint, han sortit alguns escriptors acollits a la ciutat.
Estem orgullosos. El PEN català coordina des de l'any 2007 el programa Escriptor Acollit, com bé sabeu, que té com a finalitat acollir durant un període de 2 anys un escriptor o escriptora amenaçat, perseguit o amb risc de ser empresonat com a conseqüència dels seus escrits. Però fem una mica de memòria perquè la cosa va més cap endarrere. Ja fa 20 anys, el 7 d'octubre de 1996, l'Ajuntament de Barcelona i el Parlament Internacional d'Escriptors, el PIE, van signar un conveni de col·laboració pel qual la ciutat passava a formar part de la xarxa de Ciutat Refugi, que ha sortit abans. Des de l'any 98, la ciutat acull aquest escriptor, des de l'any 98, posant a disposició l'Ajuntament i els diferents governs un pis de propietat municipal. L'any 2005, el PIE va ser dissolt, però les ciutats que formaven part de la xarxa, entre elles Barcelona, van voler mantenir l'esperit i van crear ICORN, l'any 2006, International Cities of Refuge Network. El programa Escriptor Acollit, com us deia, es porta a terme sota l'aixopluc de l'ICORN. El PEN català, per tant, és clau per Barcelona, perquè Barcelona sigui una ciutat refugi. El darrer acollit ha estat un iraquià, un escriptor iraquià, i el proper, que s'està valorant, sembla que serà un escriptor hondureny. Podeu comprendre que són situacions bastant complicades. Durant l'estança, el PEN català vetlla per la seva integració en els cercles socials. Això l'Ajuntament, per exemple, no ho podem fer de cap manera, no? Vetlla per la integració en els cercles socials i culturals de la ciutat per tal de facilitar que pugui desenvolupar la seva activitat professional en un ambient de llibertat. I així mateix promou la traducció de la seva obra i la seva difusió a través d'actes literaris. Des de la direcció que jo represento de Justícia Global i Cooperació Internacional, que és la finestreta que gestiona el 07 dels diners de la ciutadania, un conveni de col·laboració amb el PEN català tramita la gestió d'un pis, un conveni de col·laboració amb el PEN català i es tramita la gestió d'un pis del Patronat Municipal de l'Habitatge de Barcelona, que està aquí prop a Sant Antoni. Per acabar, sabem que la problemàtica perdurarà, fins i tot s'intensificarà. Tenim al damunt del clatell eradicadors totalitaris de la diversitat, també lingüística, també escrita. Tenim a Rajoy, tenim a Erdogan, tenim a Trump, tenim a Putin, tenim a Xi Jinping, que es van instal·lant i allargant, i molts altres d'escala, diguem-ne, de divisió inferior, però que també hi són. I també tenim una força implacable, homogeneïtzadora o McDonaldsadora de McDonald's, si voleu, dels mercats, que també aplanen la cultura, aplanen les nostres cultures, les minoritàries. Per tant, el problema s'intensificarà. Per això, des del govern de Barcelona, i esperem que també del govern de Catalunya, intentarem intensificar el suport al PEN català i aquells actors que lluitin, com ells, per una biodiversitat també lingüística, també cultural i per defendre la nostra identitat. Bona feina al PEN català. Gràcies. Moltes gràcies. I ara sí, hem arribat a la fi de l'acte. Prego, sisplau, a la meva estimadíssima Carme Arenas que tingui la bondat de pujar a l'escenari i cloure l'acte. Bon vespre. La primera persona a qui jo havia i volia saludar era el molt honorable president del Parlament de Catalunya, que estava previst que ens acompanyés, però just fa escassament 2 hores ens ha comunicat que gràcies a una de les diligències o atzagaiades del jutge Llarena estan reunits d'urgència i no ha pogut venir. En tot cas, sí que ens ha fet arribar un escrit que jo us els llegiré al final. Bé, saludo doncs excel·lentíssim senyor Josep Maria Terricabres, honorables exconsellers de Cultura, il·lustríssims diputats i diputades, senyora directora dels Serveis Territorials de la Generalitat de Catalunya,
assessor, senyor assessor de Cultura de la Diputació de Barcelona, el senyor director de Justícia Global i Cooperació de l'Ajuntament de Barcelona, senyor director executiu del PEN Internacional, senyora Franca Anselmi Tiberto, vicepresidenta del PEN Internacional, degana de la Institució de les Lletres Catalanes, representants de totes les entitats, representatives of the PEN Center delegations that have come to accompany us in such an important event for PEN Català. I would like to thank all of you, especially the Slovenian PEN Center, which is also one the oldest PEN Center founded in 1926. Thank you. Membres tots del PEN Català, amics i amigues, no voldria començar aquestes meves paraules sense denunciar les doloroses absències de persones que sempre havíem comptat que avui ens acompanyarien en aquest acte i que es troben injustament empresonades o exiliades. El molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Carles Puigdemont, l'honorable vicepresident, senyor Oriol Junqueras, l'honorable conseller de Cultura, senyor Lluís Puig, així com els dirigents civils Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Faig extensiva l'absència, igualment dolorosa, de tota la resta dels nostres dirigents polítics empresonats o a l'exili i n'exigim la llibertat immediata. S'han dit ja moltes coses de la història, per tant, ser l'últim és sempre complicat, però sí que volia dir que quan el 19 d'abril de 1922 aquests Josep Maries i Joans aconseguien de reunir uns quants escriptors en el sopar fundacional del PEN Català, ben segur que no eren conscients de l'abast d'allò que estaven iniciant. Només feia 2 mesos que el PEN Club Internacional havia enviat de Londres una lletra de convit a totes les literatures del món a afegir-se a aquest espai de solidaritat i de trobada entre cultures. La intenció era contribuir a acostar les nacions i els escriptors després de l'experiència traumàtica de la Primera Guerra Mundial amb el criteri de deslligar-se dels estats i dels partits polítics per poder erigir-se en veu de llibertat i de cultura en una Europa on els totalitarismes estaven començant a imposar-se. Ja s'ha dit doncs, que el nom PEN prové de l'acrònim de Poets, Essayists, Novelists i de seguida per als escriptors catalans va representar un pont per fer visible la literatura i tota la cultura catalana al món. Un any després, el PEN Català, aleshores Centre Català del PEN Club Internacional, ja comptava amb una vintena dels escriptors més importants de la nostra literatura, Carles Riba, Clementina Arderiu, Pompeu Fabra, que en va ser el primer president, Joan Maria de Sagarra, Joan Puig i Ferreter. El PEN Català ha estat un testimoni privilegiat de la història. A part de ser aquest tercer centre més antic del món, ha estat tradicionalment, i ho és encara avui, un dels més actius també a nivell internacional, la qual cosa li ha permès viure els principals processos socials i polítics del món contemporani. A l'inici de la seva singladura i durant la dictadura de Primo de Rivera, com ja s'ha dit, el PEN es convertia en un nucli d'afirmació d'una cultura perseguida pel govern dels militars, tot començant un treball intens dins i fora dels territoris de parla catalana per defensar la llibertat d'expressió, els drets lingüístics, així com el foment del diàleg intercultural, base fonamental per a l'entesa i la tolerància, que en el camp de l'escriptura s'exerceix amb el foment de les traduccions que ens aporten el coneixement de noves cultures i realitats. Mogut per aquests ideals, doncs, tal com s'ha dit, l'any 1933 ja es participava en aquest míting congrés de Dubrovnik, però no va ser fins a la Segona República que el PEN Català assistirà al seu creixement quan, al maig del 35, també s'ha dit, s'organitza aquest congrés internacional a Barcelona i també serà, i això és important, el PEN Català, l'artífex perquè es creï la Institució de les Lletres Catalanes 2 anys després, el 1937, amb qui conviurà fins a l'inici de l'exili l'any 1939. El PEN Internacional serà la institució que ajudarà els escriptors
tant a l'interior del país, coordinant la solidaritat envers els escriptors catalans, els quals rebien aquest menjar, aquest paper i tota mena de suport, així com també els que es veuran abocats a exiliar-se cap a França, cap a Europa en general i Amèrica. Avui sabem que el PEN Internacional guia i tutoritza els nostres escriptors camí de l'exili fins ben bé passats els anys 50. No serà, però, doncs, fins al 1973 i en aquest trajecte singular en autocar per esquivar la censura i la prohibició del dret de reunió que reconstituirà definitivament el PEN català i es nomenarà Joan Oliver president. Supervivent de dues dictadures, ni en els moments més adversos, el PEN català no ha deixat de ser aquell pont entre Catalunya i el món. No ha deixat mai de tenir una presència internacional continuada. Ha exercit sempre la diplomàcia cultural i de manera més intensa i quasi única en moments en què Catalunya no ha disposat d'institucions pròpies. Com deia Carla Riba, fem d'ambaixadors intel·lectuals de Catalunya. Ha denunciat totes les situacions de manca de llibertat que es produïen i es continuen produint a l'Estat espanyol en diversos moments i en diverses instàncies internacionals. Un dels documents importants va ser un informe sobre la repressió cultural que vivien els escriptors espanyols i especialment els catalans sota el règim de Franco, que s'aprovà al Congrés del PEN Internacional celebrat a Frankfurt l'any 1959. D'aquest informe en sortí una resolució que, presentada a UNESCO i feta pública, constituir una crida internacional per a la defensa de la llengua i de la cultura catalanes. I també en els nostres dies continuem informant i denunciant els casos de vulneració dels drets dels catalanoparlants i despleguem tot un seguit d'estratègies i de declaracions a instàncies internacionals, com la del proppassat setembre, alertant del rumb antidemocràtic de l'Estat espanyol, resultat de la reforma del Codi Penal i de l'aprovació de la Llei Mordassa. Ens ho deia qui també fou president de l'entitat, el poeta Pere IV. Ben cert, les mordasses ens fan muts o quecs o destorben les paraules verídiques. I els escriptors i els lectors ens nodrim de paraules verídiques. El PEN català és el resultat, doncs, d'una història col·lectiva dels escriptors i intel·lectuals catalans que han volgut anar forjant aquesta responsabilitat de defensa dels seus objectius fundacionals, ben conscients que mentre hi hagi un sol escriptor que no pugui expressar-se lliurement, és tota la literatura qui se'n ressent. La vocació proactiva del PEN català l'ha dut a promoure diverses iniciatives, algunes mostrades també en l'audiovisual, la Declaració Universal dels Drets Lingüístics, junt amb el CIEMEN, l'any 1996, l'informe Antiterrorisme, Escriptors i Llibertat d'Expressió, presentat a Barcelona l'any 2003, el Manifest de Girona, s'ha esmentat, o la Declaració del Quebec sobre la traducció literària. També ha dut a terme programes culturals europeus, com el programa Xerassat, o el projecte recent, Engage, que vol promoure la cultura entre els més joves. Aquestes darreres setmanes hem treballat en l'informe del PEN Internacional sobre hate speech, en què des de Catalunya hem documentat i denunciat tots els casos que dia a dia van apareixent de repressió a qui vol exercir el dret d'expressió i d'opinió. Esmentaré només el cas del raper Baltònic o Pablo Hasél, el cas de l'actor Toni Albà, amenaces de censura a periodistes, a escriptors, a dibuixants, a mitjans, com per exemple El Jueves. Així com també la campanya Lletres per la Llibertat, iniciada el proppassat novembre a través de les xarxes socials arran de la detenció dels nostres dirigents civils per acompanyar-los en el seu captiveri i exigir-ne la llibertat. Un dels reptes actuals de la nostra societat és l'acolliment, per fer front als milers, milions de persones que avui ens necessiten, de la mateixa manera que els nostres escriptors van necessitar la solidaritat en plena dictadura. En aquest sentit, voldria fer notar la contribució del nostre centre en la fundació i posterior pertinença d'aquesta xarxa de ciutats acollidores i cor, de la qual ens acaba de parlar el senyor Llistà.
liderant l'acollida d'escriptors als territoris de parla catalana. Així doncs, des del 2007, junt amb l'Ajuntament de Barcelona i avui també amb altres municipis que s'hi han afegit posteriorment, duem a terme aquest programa Escriptor Acollit, que dona veu i aixopluc a escriptors silenciats i amb risc de la pròpia vida als seus països d'origen. Avui a la sala comptem amb la presència de Salem Zenia, de Kaisa Olbraham, de Basim Annabris, tots ells escriptors que hem acollit, que avui estan perfectament integrats a la nostra societat i dels quals hem rebut i continuem rebent ensenyances en un mutu intercanvi i enriquiment, que és com entenem aquest programa que lidera Rafaela Salierno des de fa molts anys i a qui agraeixo personalment la dedicació. Però seríem injustos si no reconeguéssim que tot això ha estat possible perquè hem comptat amb complicitats de les nostres institucions polítiques i culturals, de les múltiples entitats nacionals i internacionals, més de 50, amb qui treballem per fer arribar aquest espai de cultura i de solidaritat arreu. No m'estaré de dir, però, que cal que les institucions públiques entenguin la tasca de les organitzacions de la societat civil i la necessitat de potenciar-les amb allò que sovint saben fer bé i amb molt pocs recursos. Que no les vegin com a competidores, que no els reservin només les engrunes, sinó que facin l'impossible per fer créixer el teixit civil, que és la riquesa i la maduresa d'una societat i la garantia de pervivència en temps difícils. Tot i la llarga història que el PEN català té com a patrimoni, no ha tingut mai una actitud de mirar cap al passat, sinó d'encarar el futur assumint els nous reptes de la societat contemporània. Ser un organisme vigilant en el respecte dels drets de les persones és una tasca que ens fa, malauradament, sempre necessaris. Amb uns objectius tan transversals, avui el PEN convida tota la població a treballar perquè els drets humans siguin preservats de totes totes. I convida els mitjans de comunicació a fer-se seus i a difondre aquests valors per construir una societat més justa. Treballar pel bé comú és responsabilitat de tots. Cal que la generositat i l'esperit de servei siguin les divises de la política. Ara, doncs, com el 1922, el PEN català continua mantenint viva la seva voluntat de ser fundacional i continua treballant dins i fora del territori per fer que el nostre patrimoni literari tingui el pes que es mereix. I d'una manera ben intensa en els moments actuals, enmig d'atacs constants a les llibertats individuals, els intents de silenciar la nostra llengua i la nostra cultura, enmig de la violació sistemàtica de molts drets fonamentals. El PEN català és al costat de les reclamacions socials, polítiques i sobretot culturals dels territoris de parla catalana, compromès en la defensa de la identitat, la cultura i la llengua. Les coses només les poden fer bé aquells que hi creuen, ens deia qui també fou president, Josep Palau i Fabra, del qual enguany commemorem el centenari del seu naixement. Manifestem, per tant, que creiem profundament en la defensa dels drets i llibertats, començant per la llibertat d'expressió, que és el dret que ens fa persones. Ho deia l'escriptor irlandès George Bernard Shaw, la primera condició per al progrés és acabar amb la censura. I fem nostra la sentència de l'escriptora i activista nord-americana Audre Lorde quan diu: el silenci no et protegirà. Per tant, no podem ni volem tenir cap complicitat amb els qui callen o fan callar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Permeteu-me que tanqui l'acte amb la lectura de l'escrit que ens han fet arribar del Parlament de Catalunya, el molt honorable president, però que abans agraeixi no solament l'assistència de tots vosaltres, que us sabem propers, i que contem i que la història és la història de tots els que som aquí,
sinó que, i també, vaja, que agraeixi la feina excel·lent que han fet els actors i actrius que avui sou aquí, començant pel Xavier, la Carme, el Manel, l'altra Carme, el Toni i la Lluïsa. Moltíssimes gràcies perquè vosaltres heu fet aquesta història molt més atractiva. Benvolgudes, benvolguts, m'hauria agradat poder cloure aquest acte de celebració del 95è aniversari del PEN català, tal com era previst. Dissortadament, m'és impossible acompanyar-vos degut a circumstàncies imprevistes que requereixen de la meva presència al Parlament. Són moments polítics excepcionals i espero i desitjo que entengueu aquesta absència de darrera hora. Tanmateix, no volia deixar passar l'oportunitat de felicitar-vos públicament per la vostra trajectòria i la vostra tasca. Heu fet i feu una contribució valuosa a la difusió de la cultura, a la projecció i protecció de la llengua i, en especial, a la defensa de la llibertat d'expressió. El dret a opinar, a expressar lliurement les pròpies idees, és fonamental en qualsevol democràcia. No només empara pensaments o idees inofensives, sinó també aquelles que xoquen o inquieten un estat o un sector de la població. Té límits, fins i tot, per a la creació artística. Però, com ha insistit la jurisprudència a Europa sobre aquesta qüestió, aquests límits s'han d'interpretar sempre restrictivament per la posició prevalent de la llibertat d'expressió. En aquest sentit, és preocupant constatar que en els darrers temps la llibertat d'expressió s'està veient amenaçada al nostre país. Tanmateix, sóc optimista, perquè si alguna cosa han demostrat els catalans al llarg de la història és un compromís absolut i persistent amb les llibertats individuals i col·lectives. Un compromís com el des de fa 95 anys ha demostrat el PEN català. Moltes gràcies per aquest compromís humanista amb les llibertats i la cultura. Disculpeu la meva absència i per molts anys, molt honorable Roger Torrent i Ramió. Moltes gràcies, doncs. Ens aixequem. Gràcies, Carme. Gràcies a tots plegats. Molt bon vespre. Em sembla que ara tenim aquí fora la possibilitat de fer un xin-xin conjuntament. Gràcies a tots.